La pandèmia ha accelerat la demanda en línia de molts serveis i ha obligat les empreses a digitalitzar-se per no perdre pistonada i quedar obsoletes. Al Berguedà, l'augment de la demanda en línia ha obligat a botigues i comerços a obrir espais web per vendre els seus productes, mentre que el sector de l'hostaleria i turisme també ha hagut d'intensificar la seva oferta per internet. Per tal de facilitar la digitalització, l'Associació Comarcal d'Empresaris del Berguedà ha obert 7 línies de formació en internet i xarxes, orientada al sector del comerç i l'hostaleria. Llavors, des de l'Associació Comarcal d'Empresaris del Berguedà hem treballat conjuntament amb l'Associació d'Hostaleria i Turisme d'aquí del Berguedà, l'Associació d'Agroturisme del Berguedà i també amb Berga Comercial per analitzar en profunditat a través d'una enquesta que hem fet a més de 200 establiments quines necessitats concretes tenien de cara a aquesta venda comercial a través de xarxes. A partir d'aquí, de l'anàlisi d'aquesta enquesta i d'aquests resultats, doncs es deriven 7 accions formatives enfocades sobretot a promocionar el negoci, ja sigui de comerç, de turisme, de restauració o d'hoteleria, a través de les xarxes socials, a través de les pàgines web i a través també d'eines digitals, com digitalització de processos també. Les formacions pretenen ensenyar conceptes digitals a les empreses berguedanes i iniciar-les en el comerç online. Es tracten diferents aspectes com la venda per internet, el posicionament a les xarxes, fotografia digital orientada a la gastronomia, ús de les eines de Google i altres temàtiques relacionades amb internet, dispositius mòbils i xarxes socials. Cadascun dels 7 cursos de formació impartirà 164 hores lectives. Més informació als canals de comunicació i al web de l'Associació Comarcal d'Empresaris del Berguedà, acep.cat.